Bé, hola, bon dia. Benvinguts a aquest webinar que ha organitzat el Port de Barcelona en un dia com avui, el Dia Internacional del Medi Ambient. El Port no es volia quedar sense poder mostrar al món quins són els seus projectes a curt, mig i llarg termini i en què està treballant. I per això, en una jornada que mundialment es titula o s'ha convocat amb el lema de És l'hora de la natura, el Port ha volgut convocar-vos perquè pugueu escoltar totes les aportacions que es faran sota el nostre lema, que és que el Port de Barcelona és al capdavant de la revolució verda. Molt breument explicaré com funcionarà la sessió. La sessió hi participen 3 ponents. Hi participa la presidenta del Port de Barcelona, la senyora Mercè Conesa, el senyor Jordi Vila, que és el responsable de Medi Ambient del Port de Barcelona, i el senyor Laurent Oví, que és el responsable de recerca i desenvolupament del Centre Tecnològic Leitat. Primer prendrà la paraula la presidenta. Aproximadament el que tenim previst de durada per a aquest webinar és d'1 hora. Voldrem ser molt puntuals. Potser, si hi ha un ritme de preguntes alt, podrem allargar alguns minuts, però la puntualitat creiem que també és un valor i, per tant, la volem complir. I també us voldria dir que, com podeu entrar preguntes en qualsevol dels moments, el que seria ideal és que amb les preguntes us identifiquéssiu amb nom i cognom i de l'empresa que ho feu, perquè llavors jo, a l'hora de traslladar les preguntes als ponents, els pogués ubicar. Sense més, passaré la paraula a la presidenta del Port, la senyora Mercè Conesa, que ens parlarà de les estratègies que el Port de Barcelona té a mig i llarg termini, ja amb un horitzó 2030, 2040 o 2050. Presidenta, té la paraula. Molt bé, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies, Carles. Avui és, com deia el Carles, el Dia Internacional del Medi Ambient i el Port de Barcelona volia aprofitar aquest dia per donar a conèixer quins són els seus objectius, els seus compromisos de cara a futur. Vull saludar també a totes aquelles persones que es van incorporant en aquest webinar i a les que esperem poder també atendre totes les preguntes i qüestions que puguin tenir. En primer lloc, la primera reflexió que voldria compartir és que la crisi del coronavirus ha fet accelerar una sèrie de canvis que ja eren presents en el nostre context econòmic, en el nostre context social. I aquests canvis es basen precisament en la digitalització i amb el Green Deal europeu. Veureu que són drivers que han arribat, ja els teníem aquí, però s'han accelerat amb aquesta crisi del Covid i seran drivers i palanques de l'acció econòmica del futur. Cap empresa, cap infraestructura, cap administració es podrà plantejar el futur sense basar-se en aquestes dues palanques. Partint d'això, com el Port de Barcelona encara aquests reptes i en concret, avui en el Dia Mundial i Internacional del Medi Ambient, com el Port encara el repte de la descarbonització. Bé, se'n reclama moltes vegades a les institucions, a les empreses, un compromís en relació a aquesta descarbonització. I en aquest sentit vull explicar, vull anunciar que aquest compromís el Port de Barcelona l'ha pres al seu més alt nivell dels òrgans de decisió. És a dir, en el seu Consell d'Administració ha pres el compromís de la descarbonització i d'un projecte molt concret, que després segur que serà explicat, que és el pla d'electrificació de molls. Però no només el compromís, que després el concretarem, sinó també com alineem tota l'estructura organitzativa i operativa a aquest objectiu. No serviria de res que el Consell d'Administració prengués un compromís al més alt nivell si no tenim aquesta estructura preparada, però a més dotada econòmicament per fer front a la inversió que suposa alinear-nos amb l'objectiu de la descarbonització. Per tant, per nosaltres hi ha 4 elements fonamentals. El compromís, l'alineació de l'estructura i l'operativa del port, la dotació dels recursos econòmics necessaris i
les aliances amb la resta d'administracions públiques i altres ports. En aquest sentit, vull dir que el compromís, i el vull fixar de manera molt clara, és que el Port de Barcelona té l'objectiu de reduir el 50% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle l'any 2030. I aquest és el compromís amb el que es treballa. Per tant, és un compromís concret, és un objectiu concret. A banda, també hem afegit que volem assolir la neutralitat l'any 2050. Per tant, partim ja d'un compromís concret que ens permetrà avaluar si el projecte que desenvolupem es va alineant en aquest compromís i si som capaços d'assolir-lo o ens quedem en un percentatge determinat. Ens permet mesurar-nos a nosaltres mateixos i ens permet monitoritzar-nos i accelerar el projecte quan sigui necessari. A banda, en relació a les aliances, el Port de Barcelona participa en el World Ports Climate Action Program. Aquest és un programa que està liderat pels principals ports del món. De fet, tenim reunió la propera setmana, reunió, evidentment, online, i el port lidera el grup Power to Ship. I aquest grup té l'objectiu principal de fomentar l'electrificació de molls, no només a Barcelona, sinó a altres ports del món. Per tant, els ports, de cara al futur, hem de tenir molt clar que els nostres objectius han de ser poder ser uns ports més verds, uns ports eficaços i eficients i uns ports preparats digitalment per garantir, mantenir la cadena logística. Aquesta setmana arribava al Port de Barcelona el segon portacontenidors més gran del món, un portacontenidors amb una capacitat de 23.000 TEUs. El Port de Barcelona ha pogut rebre aquest portacontenidors per diversos motius. D'una banda, perquè garanteix esdevenir un port gateway i, per tant, d'entrada de mercaderia d'Àsia cap a Europa. Un port perquè té una capacitat logística important i connexions a nivell ferroviari que ens permeten la connexió amb diferents centrals logístiques europees i de la península. Però també perquè les operatives de les terminals, que estan digitalitzades, que estan tecnificades, són tan ràpides que permeten una càrrega i descàrrega molt àgil d'aquests vaixells. Si no estéssim preparats per atendre aquests vaixells, de ben segur podríem quedar fora de la cadena logística, de la supply chain, i això no ens ho podem permetre. Però de la mateixa manera, aquests vaixells són una oportunitat, perquè són vaixells més preparats de cara a la reducció d'emissions. Són vaixells, per tant, que el que fan és escales més espaiades en el temps. Són vaixells que arriben cada 15 dies, però porten més mercaderia. Per tant, estem retirant, en definitiva, la indústria està retirant vaixells del transport marítim i està posant vaixells més òptims, més eficients, també a nivell mediambiental. Aquesta és una transformació, per tant, que s'està accelerant i, com deia, des del Port de Barcelona, hem fixat objectius, hem fixat camí i ara ens toca comptar amb l'aliança suport de totes les administracions, comptar amb molts partners per poder dur a terme el 2030, com he explicat, aquest objectiu tan ambiciós de la reducció del 50% de les emissions. Per tant, crec que avui tenim dues ponències que seran molt interessants perquè ens ajudaran a comprendre quina és la complexitat d'aquest camí que emprèn el Port de Barcelona, però quina és la complexitat d'aquest camí que és irreversible i que ha d'emprendre tota la societat per poder liderar, en definitiva, els dos grans reptes que tenim en aquest segle XXI, com deia, la revolució digital i la revolució ambiental. Moltes gràcies. Espero que tots els que heu pogut connectar avui trobeu del màxim interès a les ponències que venen tot seguit. Moltes gràcies.
Gràcies, presidenta. Ara, com ja havíem anunciat, prendrà la paraula el Jordi Vila. El Jordi Vila és el responsable de medi ambient del Port de Barcelona i ens situarà en què està fent el port i en què està treballant per millorar i arribar als objectius que la presidenta ens acaba de marcar. Senyor Vila, té la paraula. Sí, bon dia, gràcies, Carles. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Centraré la meva presentació en la millora de la qualitat de les aigües del port, amb la reducció de les emissions contaminants a l'atmosfera i en el camí cap a la descarbonització de l'activitat portuària. Pel que fa a les aigües, les aigües han millorat els darrers anys i, bàsicament, una sèrie de factors i de condicions han afavorit aquesta millora. Des del punt de vista d'infraestructures, potser l'actuació més rellevant ha sigut la construcció de la xarxa d'assajament del port, que es va posar en marxa als anys 2000 i 2001 i que permet que totes les activitats que es porten a terme dins el port aboquin les seves aigües residuals i vagin a les depuradores del Besòs i del Llobregat. La xarxa té una longitud de canonades de més de 50 quilòmetres i un total de 20 estacions de bombeig. Una altra de les actuacions emblemàtiques que ha afavorit molt la qualitat de les aigües va ser l'obertura de la nova bocana l'any 2003, que va permetre, entre altres coses, multiplicar per 3 la renovació de les aigües en la part del Port Vell, que són les aigües en aquell moment més sensibles i més vulnerables. També la reducció progressiva de les descàrregues del sistema unitari de sanejament de la ciutat els darrers 20 anys ha reduït notablement els aports en temps de pluja de matèria orgànica que s'abocaven al front portuari i al front marítim. I, per últim, també rellevant, la construcció, l'entrada en funcionament de l'estació depuradora del Llobregat l'any 2002, que va permetre que les aigües residuals no anessin a desembocar davant de la bocana del port. A banda d'aquestes condicions d'infraestructura, també, altres actuacions de prevenció, com per exemple el pla de contingències per contaminació marina accidental, que ajuda a evitar i prevenir l'abocament d'hidrocarburs i altres substàncies nocives a les aigües, el Servei Portuari de Residus de recollida, recepció de residus oliosos i sòlids de vaixells, en compliment del conveni Marpol, que el que fa és garantir que tots els vaixells que fan escala al nostre port poden deixar a port els seus residus. I, per últim, també destacar el servei des de l'any 92 que fem amb embarcacions de la retirada de residus flotants de la làmina d'aigua. L'últim any, l'any 2019, es van recollir 64 tonelades i gairebé el 50% d'aquestes eren plàstics. Aquí, en aquesta diapositiva, intentem mostrar aquesta millora amb fets. En la part de baix veiem l'evolució d'alguns indicadors, de 2 indicadors, de la concentració de clorofil·la A, que és un indicador de la presència de nutrients, i de l'índex de complexitat, de maduració de les comunitats bentòniques, que són els animals, les faunes que viuen en el substrat, en el sediment del fons del port, on es veu que al llarg dels anys hi ha hagut una notable milloria. Les barres blaves són les aigües exteriors i les aigües exteriors, les aigües que estan davant del port, i les barres de color taronja corresponen a les aigües interiors, les aigües que estan dins dels dics. En la part superior veiem els resultats de 2 bioindicadors. Un és la clorofil·la A, una altra vegada, i l'altre és l'índex FAN, que és un índex creat per l'ACA, que el que mesura és els aports d'aigües continentals en el litoral. En ambdós casos veiem que la qualitat dels punts d'aigües interiors en alguns casos no difereix, i fins i tot en alguns casos és millor, que la qualitat de l'aigua que estan, de la massa d'aigua que hi ha davant del port. Amb la qual cosa podem veure que les aigües portuàries, per ser un port, per dir-ho d'alguna manera planera, les aigües portuàries no estan brutes com podrien estar. Des del punt de vista de contaminants, de contaminació, de qualitat de l'aire, el port fa de forma regular un inventari de les seves emissions,
on podem veure barco per barco, escala per escala, i també altres activitats, com l'activitat de maquinària, del trànsit viari, podem veure les emissions globals dels principals contaminants. Amb òxids de nitrogen, que és un dels principals contaminants en àrees urbanes, tenim un pes d'unes 5.500 tones anuals i una mica menys de 300 tones per PM10, que són partícules en suspensió de diàmetre inferior a 10 micres, i unes 250 tones anuals de PM2,5. La majoria, com veiem, d'aquestes emissions són degudes als vaixells que entren, que fan maniobres i durant la seva estància en el nostre port. El port disposa d'una xarxa d'estacions meteorològiques, de captadors de partícules i d'estacions automàtiques de mesura de concentració de gasos que ens permet fer un seguiment dels principals contaminants en l'àrea portuària, valors d'emissió en l'àrea portuària. Al llarg dels anys, amb emissions d'òxids de sofre, diòxid de sofre, hem constatat una millora molt evident i amb òxids de nitrogen i en partícules, igual que passa amb molts altres ports i ciutats, els valors són més constants i costa més de reduir. Aquestes emissions les modelitzem la seva dispersió i aquest exercici del 2013, que és el més recent que tenim i, per tant, el que ens hem de referir, el que ve a dir és que les emissions del Port de Barcelona tenen una contribució relativa en la concentració de contaminants en la ciutat de Barcelona pel que fa al diòxid de nitrogen del 7,6% i pel que fa a partícules en suspensió PM10 de l'1,5%. Probablement aquest factor, com que és difícil d'estimar de forma acurada les emissions de partícules, perquè tenen moltes fonts, probablement aquest percentatge sigui una mica més elevat, entorn al 5%. Des del Port de Barcelona, des del 2016, té aprovat un pla de millora de qualitat de l'aire que ara estem renovant, perquè és un pla viu i hem d'actualitzar-lo per incorporar les noves mesures, i que inclou una sèrie d'accions, fins a 50 accions, en diferents línies d'actuació. La línia més principal, des del punt de vista quantitatiu, sens dubte, és la reducció de les emissions dels vaixells. I en aquest sentit, el que estem fent al Port de Barcelona i la majoria dels ports del món avançats en matèria de medi ambient és aquestes 3 o 4 actuacions. La primera és utilitzar bé l'eina de la bonificació, és a dir, bonificant aquells vaixells que són nets, d'alguna manera per incentivar que les navilieres influeixin en les seves flotes per anar renovant-les i per anar fent esforços per millorar les prestacions dels vaixells. La connexió elèctrica de vaixells des de moll, que ha fet referència a la presidenta i que després ens hi referirem una miqueta més, que també és una tendència de tots els ports per millorar la qualitat de l'aire de l'entorn, i després la promoció de nous combustibles de mobilitat dels vaixells. De moment, fins ara, amb el gas natural, que és el combustible més net que existeix actualment, i de cara a un futur amb combustibles que s'estan començant a investigar i a tastar, que siguin de zero emissió, ja contaminant, i també de zero emissió de gasos d'efecte hivernacle. Em referiré a dues actuacions en concret. Una és la promoció del gas natural, que, com hem dit, és el combustible actual més net, amb diferència, i el port ha promogut aquest combustible i podem dir que ara estem prestant serveis de subministrament de gas natural liquat a vaixells, a creuers i a ferris. Portem 48 serveis de subministrament des de cisterna a ferris i portem més de 20 serveis, 22 serveis de subministrament des de Gavarra a creuer. L'estructura, el foment,
l'hem basat en quatre eixos: crear, facilitar el disposar d'infraestructura de subministrament, seguint el model de Gavarra, que és el model dels combustibles convencionals, descomptes, fer descomptes i bonificacions més enllà de la llei per facilitar i promoure el gas als vaixells propulsats per gas natural liquat i regular de forma estricta les operacions de bunkering, que és el de subministrament de GNL a vaixells, per assegurar la seguretat de l'operació. A banda d'això, el port està immers en un total de 7 projectes pilots i demostratius del gas natural com a combustible de mobilitat. L'altre aspecte, l'altra actuació emblemàtica, és la connexió elèctrica dels vaixells des de moll, de manera que s'evita que funcionin els seus motors auxiliars i, per tant, les seves emissions. El Port de Barcelona es planteja, com altres 60 ports al món que ja tenen alguna instal·lació de connexió elèctrica, es planteja desenvolupar una infraestructura elèctrica per als principals molls de ferris, de creuers, de portacontenidors i de car carriers, i això vol dir amb una potència total elèctrica de 70 megawatts, que és un valor, és un valor molt elevat de disponibilitat elèctrica. La Unió Europea, per la seva banda, es planteja fer obligatori a Europa, als ports d'Europa, el que es disposi d'aquestes instal·lacions per connectar els molls. Per últim, pel que fa a la descarbonització de l'activitat, estimem de forma grollera que uns 315.000 tones anuals de CO2 equivalents seria les emissions de gasos d'efecte hivernacle de tota l'activitat portuària. Ara estem acurant aquest inventari d'emissions de tota l'activitat del port en els nivells 1 i 2, el nivell directe i el nivell indirecte d'electricitat. I després, a nivell de l'autoritat portuària, com a organització, des de l'any 2012 estem acollits en el programa d'acords voluntaris per reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle i, com es pot veure, a partir des del 2017 hem aconseguit reduir les emissions vinculades al consum elèctric gràcies a que el 100% de l'electricitat que consumim és electricitat amb certificat d'origen renovable. A banda d'això, també és emblemàtic el que el 41 vehicles de la flota total que tenim els darrers 3 anys han sigut bescanviats per vehicles elèctrics. De cara a aquest any estem elaborant i dissenyant el pla de descarbonització, que treballarem des de 5 àmbits per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. El primer pilar és la implantació de renovables. El potencial del port estimem que és de 92 megawatts pic d'energia fotovoltaica, amb una generació propera als 120 gigawatts hora anuals. Aquest és l'objectiu final que arribarem progressivament a través d'actuacions de curt termini, entre les quals destacar una actuació integral que estem començant al moll de pescadors i la instal·lació de fotovoltaica en diversos edificis nous de l'autoritat portuària o que s'estan renovant. El segon pilar és disposar d'una xarxa intel·ligent que permeti treure el màxim profit a les diverses fonts d'energia que anirem tenint i alhora els diversos usos que també tindrem, com per exemple la connexió de vaixells que hem comentat abans, la recàrrega de vehicles elèctrics, l'emmagatzematge d'energia i altres. A curt termini estem començant a estudiar la possibilitat de fer consum compartit en diverses àrees de la zona portuària a través de la figura de la comunitat energètica. El tercer pilar és la mobilitat de les persones. El port és un lloc de treball indirecte de fins a 30.000 persones que utilitzen el vehicle privat per desplaçar-se i aquí l'actuació és fomentar el vehicle elèctric a tots els nivells i posar en marxa el pla de punts de recàrrega de vehicle elèctric que preveu que el 2022
tinguem 27 punts de recàrrega en àrees no concessionades del port. El quart pilar, el més important des del punt de vista quantitatiu, és la mobilitat de les mercaderies. L'objectiu final és arribar a fomentar a disposar de nous combustibles nets que no emetin ni gasos d'efecte hivernacle ni gasos i partícules contaminants, com l'hidrogen, els portadors d'hidrogen, com el metanol o l'amoni, i el biometà o biogàs. Una solució també és la connexió elèctrica a vaixells des de moll, que hem comentat abans. És una solució serà més ràpida que el foment de combustibles de zero emissió i, per tant, és una solució factible pels ports. I a curt termini el port segueix treballant en el foment de la intermodalitat des d'un punt de vista de fomentar el ferrocarril i el short sea shipping com a alternativa a la carretera, i l'ecocalculadora, que és una eina adreçada als propietaris, als clients de la mercaderia i que els permet comparar les emissions de diverses alternatives de cadenes logístiques que passen pel port de Barcelona. El darrer pilar és el d'edificacions i instal·lacions, amb l'objectiu d'arribar a tenir edificis zero emissió i amb uns passos inicials de seguir amb el camí de l'eficiència d'estalvi en edificis de l'activitat portuària i també extendre aquestes exigències als edificis de les instal·lacions concessionades. Com abans ha dit la presidenta, aquest camí no el fem sols, sinó que anem acompanyats dels principals ports del món que s'han compromès a descarbonitzar els ports, i no només els ports, sinó també el transport marítim. I, simplement això és el que volia comentar. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Jordi. Ara passarem la paraula al Laurent Ubí, que és el director de recerca i desenvolupament del Centre Tecnològic Leitat, un centre d'innovació tecnològica, que el que farà és situar-nos en quines són les tendències, tant en innovació com en recerca, que s'estan duent a terme aquí i al món per tal de reduir els efectes sobre el medi ambient. Loren, tienes la palabra. Buenos días a todos. Primero de todo, muchas gracias al Puerto de Barcelona, por invitarme y invitar Leitat a esta charla. Me hace particularmente ilusión porque yo vengo también de una ciudad portuaria, Sete, que era un puerto importante en su momento, en los años 80, que ahora se ha quedado pequeño. Y bueno, me hace ilusión poder compartir este momento, este Día del Medio Ambiente con vosotros. Estructuraré mi intervención, que será corta, en 4 apartados. Uno que será la presentación rápida de Leitat, una segunda más orientada a la perspectiva, os diría más de las directivas europeas del Green Deal sobre los puertos. Una tercera parte más teórica sobre las tendencias industriales societales de medio ambiente y algunos ejemplos que he encontrado que quería compartir con vosotros, de actuación de medio ambiente en puertos. Y de rápido, Leitat, para los que no lo conocen, es un centro tecnológico catalán que ha sido creado en 1906. Desde esta fecha tenemos la misma misión, que es dar soporte al tejido industrial en el proceso de investigación, desarrollo e innovación. Actualmente somos unos 350 personas repartidos en 6 lugares de trabajo en Cataluña, principalmente Terrassa, Barcelona y La Noia. Actualmente nuestro volumen de negocio es de 27 millones de euros. Gestionamos casi 200 proyectos financiados por España o la Unión Europea al año. Trabajamos mucho bajo contrato con la industria, casi 400 contratos, y tenemos un portafolio de 1.500 clientes, nuestra actividad básicamente también está replicada en Chile y trabajamos en el campo de la salud y la biomedicina, los materiales, la eficiencia energética, la ingeniería y, evidentemente, el medio ambiente y la economía circular, En este campo concreto, trabajamos desde, os diría, nuevos procesos biológicos, biotecnológicos,
tecnologías, os diría, de reciclado nueva, que podrían ser de biorefinería o de la utilización de insectos para la valorización de residuos. Todo que es el impacto medioambiental, tanto del punto de vista de toxicidad y ecotoxicidad como sobre el punto de vista de cálculo, ¿no? de análisis de ciclo de vida. Y finalmente todas las tecnologías de remediación, ¿no? Que son tan importantes, ya que a veces no podemos contener la contaminación, pues hay que remediarla, y entonces aquí tenemos tanto temas de trabajo en la remediación en agua como en la remediación en aire, ¿no? Si miramos un poco las tendencias a nivel europeo, este slide viene de la ESPO, ¿no? De la Asociación Europea de Puertos, ¿no? Podemos ver que al final, pues, lo que ha comentado Jordi Vila, el puerto de Barcelona, pues, es vanguardista en estas recomendaciones. Las 10 prioridades medioambientales recomendadas por esta asociación son la calidad del aire, la disminución de la energía o la eficiencia energética, disminuir el impacto sobre el cambio climático de los puertos, el ruido, que va también relacionado con todo lo que es la inclusión, ¿no? De los sistemas industriales en las ciudades, lo que vamos a decir que es muy importante cada vez, todo lo que es la interrelación entre los ciudadanos y la industria, la gestión de los residuos de barcos, los residuos de barco per se o los generados en los barcos durante la transportación, todas las operaciones de gestión de los sedimentos, de dragaje y la calidad del agua, ¿no? Y podemos ver un poco en las prioridades que ha comentado Jordi, pues que estáis alineando, ¿no? Y el Green Deal, que como comentó la presidenta, es el horizonte 2030 que nos está marcando la Comisión Europea actualmente en 2020, con su nuevo programa marco que durará hasta 2026, en el cual pues, podemos ver que se recomienda el despliegue de fuel o de soluciones, vectores energéticos alternativos, como puede ser el biofuel, el hidrógeno, la electricidad, todo lo que es la generación on-site de electricidad y de combustible, directamente poder acercar el combustible al usuario y tener, pues, vamos a decir, electrolinera on-site o generación de vectores on-site. El objetivo, hablábamos de cero emisión a partir de 2030, evidentemente esto es una dirección, no es una obligación. Todo lo que son los, vamos a decir, reducir el impacto dentro de los puertos en la calidad del agua y la calidad del aire, ya que sabemos que pueden llegar a contaminar. Después, el acercamiento, la logística dentro del puerto, que permite al final reducir el impacto medioambiental de los productos que llegan a Europa. Hemos visto la importancia, pues, de estos macrocargos que pueden llegar y al final con un consumo energético menor aportar los productos o permitir las importaciones. Y finalmente lo que comentábamos de la integración en las ciudades, ¿no? Si trasladamos esto al mundo científico o, vamos a decir, tecnológico, podemos ver que ahora mismo se destacan 4 grandes tendencias para la preservación del medio ambiente. Una es la decarbonización, la segunda es la economía circular, todo lo que es reciclado, la utilización o la ampliación de las energías renovables o los vectores energéticos nuevos y la zero pollution, ¿no? Evitar la polución. Evidentemente, estos 4 ámbitos son todos relacionados entre sí, porque al final el objetivo es común, es evitar el cambio climático en la mayoría de los casos y la contaminación, y entrar un poco más en detalle, ¿no? En lo que llamamos la decarbonización industrial, ¿no? Existen 4 grandes pilares para trabajarla. Una es, que es más difícil a utilizar en el puerto, es el uso de nuevos materiales que sean reciclados, que sean biológicos, que se permitan disminuir la cantidad de materiales dentro de un producto, ¿no? También en este caso hay todo el aspecto de proximidad, de poder utilizar materiales reciclados on-site o que pueden ser, como decir, producidos cerca, ¿no? Aquí sí que el puerto puede tener un impacto con sinergias industriales de economía circular para el reuso, pues, de los residuos vamos a decir, dentro de un ecosistema cercano, ¿no? El segundo vector que hemos comentado, que es el CO2, evidentemente en el CO2, hoy por hoy, la mayoría de las medidas consisten en
disminuir el CO2 gracias a energías alternativas, nuevos combustibles, pero hay tendencias ahora de poder capturarlo con tecnologías que permiten, pues, vamos a decir, condensar o atrapar el CO2, almacenarlo. Aquí los puertos tendrán un papel muy importante en el futuro, ya que todas las explotaciones petrolíferas onshore pueden ser los sitios en el cual se va a almacenar el CO2 por la estabilidad geotérmica y la profundidad. Y entonces aquí habrá seguramente, además de un beneficio medioambiental, un negocio. Y finalmente todas las tecnologías de valorización que consisten, pues, a correr el CO2 y transformarlo en algo, ¿no? Y aquí pues tenemos la suerte de tener en España empresas pioneras como Repsol, por ejemplo, que es capaz de hacer un polímero de policarbonato a partir de CO2, y todo esto son las cosas que se van a poner en marcha en los próximos años. A nivel de las energías alternativas, ¿no? Bueno, hemos visto muy claramente la implementación de una generación de energía renovable dentro de los puertos van a ser una tendencia. Veremos algunos ejemplos, podemos hablar de energía eólica, podemos hablar de energía maremotriz. Aquí hay una tendencia en la cual pues, podemos intentar cogenerar, ¿no? Y los nuevos vectores energéticos, en el cual entraré en detalles un poco después. Después, todo lo que es la parte pues, logística del puerto, pues ya hemos visto que estáis muy metidos y las tendencias son vamos a decir, muy aplicables a corto plazo, que son la hibridización de los vehículos, o incluso podría llegar a tener vehículos 100% eléctricos, y los aspectos de cálculo y de optimización logística, ¿no? En cuanto a la economía circular, ¿no? Que al final es un ámbito que está cada vez más importante. Al final esto es un ámbito, os diría, que permite en cada etapa del diseño de un producto o un proceso, pues reducir el impacto, ¿no? Mediante un ecodiseño, una optimización de la producción o de la distribución y, sobre todo, os diría, en las habitudes del consumidor, ¿no? En el cual pues hablamos ahí de poder reusar los objetos viejos. Por ejemplo, en textiles ahora hay una tendencia muy alta de poder reciclar las prendas textiles y darle un segundo uso, o en el ámbito industrial la maintenance preventiva, ¿no? El mantenimiento preventivo, perdón, en castellano, en el cual pues vamos a alargar la duración de vida de un producto, de un vehículo o de un bien gracias a un mejor mantenimiento. Pero sobre todo, donde yo creo que hay un gran esfuerzo que se puede hacer en la economía circular dentro del ámbito portuario es en la valorización de residuos. Estudiar un poco la tipología de residuos, evidentemente no soy un experto en puerto, pero puedo ver que las cantidades vamos a decir, de gasolina o de combustible y de aceites son descomunales, las que se pueden recuperar en un puerto. El packaging también hay una gran parte del packaging de los cargos y de los barcos turísticos cuando llegan, así como residuos de comidas que podrían ser muy aprovechables. Después, todos los ámbitos de wastewater, ¿no? De aguas grises, que también no son negligibles en un puerto. Y finalmente, todo lo que son los materiales de desmantelamiento de barcos, ¿no? Y todo esto, si lo integramos dentro de una ciudad y buscamos una simbiosis industrial, vamos a ir cerca, podemos llegar a tener una valorización. En el caso del aceite, os presentaré un ejemplo de Portugal después, en el cual podemos ver el aceite para gasolina, un reaprovechamiento directo. En el caso de los packaging y del food waste, pues ahora con el packaging está muy claro. Por ejemplo, residuos de food, hay muchas iniciativas en el tema de los insectos para poder recuperar las proteínas de los residuos de comida, y esto al final son pequeñitas granjas que se instalan y que permiten hacer casi in situ una valorización, ¿no? Y todo esto pues son temas que pienso que en los próximos años van a tener que aparecer en las grandes infraestructuras como un puerto para optimizar al final in situ la valorización un impacto medioambiental. Después, el vector de eficiencia energética, que es muy importante. Aquí, pues,
os diría, hemos hablado de las energías renovables, que es muy importante la implementación on-site, hacer un hincapié en todo lo que es los elementos de almacenamiento de energía renovable, que puede permitir al final pues abastecer durante poco tiempo picos de energías altos para al final poder, como decía antes, pues reducir la infraestructura de generación de electricidad. Y aquí pues trabajamos pues nuevos sistemas de baterías, después os presentaré un ejemplo. Los supercapacitadores que permiten en tiempo muy cortos poder aportar mucha energía para recarga rápida de barcos, y sobre todo pues el tema del hidrógeno, que normalmente va a aparecer pronto en el transporte marítimo, las pilas de combustible y el uso del hidrógeno como vector energético, ¿no? Esto puede ser os diría a nivel de eficiencia energética la próxima etapa, ¿no? La producción on-site por dismutación del agua y energía renovable de hidrógeno, su almacenamiento y el uso dentro de los barcos mediante pilas de combustible o en el puerto mediante pilas de combustible del hidrógeno como un vector de generación de electricidad, ¿no? Y esto es lo que se está empezando a trabajar en varios sitios. Finalmente, un hincapié sobre la zero pollution, muy rápido. Hemos hablado del aire, hemos visto que los trabajos sobre el aire sobre la calidad del aire son muy presentes en los puertos. En el agua, muy importante, los puertos pues hay un abordaje de metal, de aceite, de materiales orgánicos. Hemos visto la iniciativa de poder recuperar películas superiores de agua y todas las aguas también de santinas y de balastos que pueden aportar patógenos y especies ajenas, ¿no? Alienígenas de otras partes de los puertos. Y aquí creo que hay un trabajo a realizar incluso por los propios fabricantes de barcos, ¿no? Solamente llevar la atención sobre los contaminantes emergentes que pueden aparecer que están apareciendo ahora mismo, sobre todo los microplásticos que pueden generarse por los neumáticos en los puertos y que generan grandes problemas medioambientales, que sean en los ecosistemas marinos y sobre todo los moluscos, ¿no? Y os presentaré algunos ejemplos muy rápidamente de iniciativas que me han parecido interesante compartir, como son en el puerto de Anvers, aquí una iniciativa con 7 empresas químicas del puerto de Anvers, en el cual pues trabajan sobre la captación del CO2, su almacenamiento y el reaprovechamiento en el puerto del CO2 mediante la creación de polímeros, ¿no? Esto es todavía un estudio de factibilidad, pero me ha parecido muy interesante y una muy buena idea. También en el tema de Circular Economy, una iniciativa en un puerto portugués de una empresa que se llama Ecoslop, que ha creado una planta de fraccionamiento de los residuos de oil, de gasolinas y combustibles y aceites para poder ya directamente pues, reaprovecharlos a las cercanías del puerto, ¿no? Y se puede hacer con este sistema de reciclado, pues, nuevas gasolinas, diésel y materiales bituminosos para la industria de la construcción, ¿no? Dos proyectos en el cual ha participado la ITAT, en el cual pues, hemos trabajado sobre el desmantelamiento de los barcos para reutilizar las fibras de vidrios y fibras esencialmente de vidrios en el mundo industrial, para poder utilizar la fibra larga que estaba utilizando en el casco de los barcos en aplicaciones poliméricas en el sector de la automoción. Y el proyecto de Reserve-Fish, que ha sido todo un éxito, en el cual hemos trabajado sobre el reciclado de las redes de pescadores para volver a recuperar la poliamida y hacer nueva granza de poliamida, que es un polímero al final muy caro y en el cual se busca la reciclabilidad actualmente. Un ejemplo del puerto de Hamburg, en el cual aquí podemos ver una estación de Second Life Batteries. Esto es utilizar las baterías de coches eléctricos usados cuando llegan al 50 o 60% de capacidad y que no son más útiles para el coche eléctrico, pues poder hacer este tipo de tanques en el cual podemos almacenar la energía renovable
mediante dar un segundo uso a las baterías, en este caso es de BMW, podéis ver en la foto, dentro de este tipo de pack, ¿no? Esto es muy interesante para tener al final pues, estos buffers de energía que son necesarios cuando vamos a intentar recargar algo grande como un barco, ¿no? Por ejemplo. Algunos ejemplos de aplicación de energía renovable en puerto, en Gibraltar maremotriz, con estas barcas que permiten hacer una generación de electricidad. En Rotterdam, la instalación, os diría, descomunal de aprovechamiento geotérmico de la energía. En Honolulu, no sé si le he dicho bien, Honolulu, en francés, todo lo que es la utilización o ya la promoción de la energía a partir de hidrógeno, ¿no? Con la integración de celdas de combustible. Y en el puerto de Ferrol, pues la primera eólica flotante, ¿no? Que ya es totalmente alucinante que se pueda estabilizar algo tan grande en el mar, ¿no? Un otro proyecto que me ha parecido interesante para la remediación de los aceites y de los microplásticos, evitar la liberación dentro de los puertos de aguas grises, ¿no? De aguas de escorrentía, como se dice. Aquí es finalmente un sistema en el cual tenemos un hormigón poroso y todo un sistema de canalización subterráneo que nos permite pues, recuperar estas aguas de escorrentía, decantarla, filtrarla, depurarla y poder al final, pues de cierta manera, pues recuperar todos los aceites, trozos neumáticos, polímeros y relargar dentro del puerto pues un agua totalmente limpia, ¿no? Este proyecto se llama Drain Rain. Finalmente, pues daros las gracias por escucharme. He intentado respetar el tiempo y que la puntualidad es importante, como diría Carles, y te dejo la palabra, Carles. Moltes gràcies, Loren. Tenim algunes preguntes que han entrat, anirem ràpid i demano doncs, tant els que vulguin fer-nos preguntes que es facin el més breu possible, sisplau, i també les respostes si les intentem condensar perquè en tenim unes quantes. Una adreçada al Jordi Vila, el responsable de Medi Ambient. És un transportista, és el Ricard Herrera, que el que ens pregunta o demana al port és que hi ha empreses de transportistes i mateixos transportistes que estan fent esforços per adequar els seus vehicles, diguem, de transport a les energies netes, especialment amb el gas, i tenen el mateix tractament al port de Barcelona que aquells camions que venen a descarregar i que són camions tradicionals de combustió dièsel. Ens pregunta si el port té alguna iniciativa per primar o per fer un tracte diferencial respecte als camions que entren si són amb energies, diguem, més sostenibles o són en combustió, si hi hauria algun tracte diferencial a favor d'ells. Senyor Vila, té el micro tancat? Perfecte. Sí, el tenia tancat. Som conscients, a prop d'uns 100 camions que habitualment treballen al Port de Barcelona són propulsats per GNL, per gas natural, ja sigui motors duals, és a dir, motors que poden funcionar amb barreja de gas natural i dièsel, o bé amb motors dedicats, que només funcionen amb gas natural. Estem estudiant la possibilitat d'aplicar bonificacions, igual que s'ha fet en el cas dels vaixells, bonificacions específiques que hem fet en els vaixells propulsats per GNL com una manera de propiciar, fomentar i ajudar a seguir introduint els combustibles nets al transport de mercaderies terrestre. No tenim propostes encara, però estem treballant amb això. Una altra pregunta també li adrecen a vostè, senyor Vila. És el David Rodríguez, del diari online Naucher Global, que el que li demana és si podria explicar o podria donar més detalls respecte al tema del subministrament del gas natural liquat. Ha parlat de ferris i de creuers, però si podria especificar l'estalvi que ha suposat la mesura. No tenim calculat l'estalvi amb emissions, amb tonelades d'emissions d'òxids de nitrogen i en partícules. El que sí podem dir és que ha suposat de l'ordre de 55.000 metres cúbics els últims 2 anys. Hem subministrat
a vaixells de l'ordre de 55.000 metres cúbics de gas natural liquat. Això és molt significatiu. De fet, ens situa com un dels primers ports d'Espanya i de la Mediterrània en subministrament de gas natural a vaixells. No tots els ports del món estan i estaran preparats per poder fer aquest servei. Ara ens entra una pregunta adreçada a la presidenta, a la senyora Conesa. Ens demanen que li preguntem si realment el Port de Barcelona està tant com s'està explicant en aquest webinar posicionat des del punt de vista mediambiental. Respecte, si pot situar-lo respecte a altres ports o altres contextos internacionals. Molt bé. El Port de Barcelona està ben preparat per afrontar els reptes que té de cara al futur. Evidentment, si ens comparem amb els primers ports del món, que són 5 vegades més grans que el Port de Barcelona, estem parlant de Los Angeles o podem parlar de Rotterdam o podem parlar d'Anvers, doncs evidentment tenim molt de recorregut. Però sí que és veritat que tenim realitats que cal destacar. Per exemple, quina realitat tenim? La que deia el responsable de Medi Ambient del port en relació a que som un hub de proveïment de gas natural liquat amb aquests 55.000 metres cúbics que hem subministrat fins al moment. Tenim una altra realitat. Tenim ja una sèrie de ferris que quan estan a la posta de Grimaldi són vaixells que estan amb 0 emissions a port. Per tant, ja estem tenint fets concrets que ens posicionen com un port que va avançar respecte d'altres ports de l'entorn i de la nostra magnitud. Hem de també situar-nos en quina és la nostra magnitud. Una altra qüestió, per exemple, és que hem estat dels primers ports a introduir les bonificacions ambientals a nivell de vaixells. I d'altra banda, les terminals, concretament de contenidors, estan avançant amb una sèrie de programes d'electrificació. Tant APM Terminals com Hutchinson estan avançant amb aquests programes d'electrificació. Vam estar fa molt poc a la terminal totalment electrificada d'APM Terminals a Rotterdam, on ja vam poder veure quina és la línia que vol treballar, per exemple, aquest grup també al Port de Barcelona. Per tant, jo diria que nosaltres estem liderant determinats projectes i, per tant, el que demanem és disposar del temps suficient per situar-nos a complir l'objectiu que ens hem marcat, que recordo que és l'any 2030 la reducció d'aquest 50% de les emissions de CO2. Molt bé, gràcies, senyor Vila. Una altra pregunta, en aquest cas, de Jordi Vila, que li adreça una pregunta, també ens diem igual, li passa com amb Carles Fernández, que suposo que també li passa que en troba a molts que es diuen com vostè. És un treballador del recinte del port. I la pregunta que li fa i li adreça és saber si els punts de connexió per vehicles elèctrics seran gratuïts sempre o només en la primera. Això és una bona pregunta. Igual que els punts de recàrrega de vehicle elèctric que hi haurà a la ciutat, hi haurà a tota l'àrea metropolitana, en una primera fase seran gratuïts, i segueixen sent gratuïts, avui ho són, i la idea és que aquesta situació no es mantingui per sempre. Al final haurà d'haver-hi un preu que permetrà fer un bon manteniment i un bon servei i que estiguin totes en estat operatiu les 24 hores del dia, tots els dies de l'any. Però aquests primers anys, les primeres fases, encara no tenim decidit quan sí que seran obertes. Una altra pregunta que ens entra, en aquest cas del Joan, ens diu que enguany, també per vostè, senyor Vila, ha entrat en vigor la normativa IMO 2020 que limita el contingut de sofre en els combustibles. I, a més, ell ho posa en context en un moment de preus excepcionalment baixos dels derivats del petroli com a conseqüència de la situació de pandèmia, etc., de la baixada d'activitat. Diu si vostè creu que aquests preus baixos poden accelerar les millores mediambientals en la posada en marxa d'aquesta normativa IMO 2020.
A veure, sí, la IMO 2020 que ha entrat en vigor aquest any el que diu és que els combustibles han de ser més nets, han de tenir menys contingut de sofre en massa i ara estem vivint una situació conjuntural, que és la baixada de preus del petroli. Però és una situació conjuntural, és a dir, això no sabem que el preu del petroli és molt variable, és molt fluctuant. Ara és un preu baix, després d'aquí uns anys es recuperarà i seguirà els seus nivells. Un preu baix el que fa és desincentiva la inversió i la recerca en nous combustibles. Però, insisteixo, això és un tema, és una situació conjuntural d'1, 2 anys fins que es torni a recuperar el preu i, per tant, jo crec que en aquest camí per aconseguir nous combustibles no tindrà un efecte destacable. També hi ha una altra pregunta que, vaja, no sé qui la podria respondre, si el senyor Vila o potser la presidenta. Amb la pandèmia actual i la situació d'aturada que hi ha hagut econòmica i també del comerç internacional i del transport marítim, òbviament, ens demanen com afectarà aquesta situació en els plans mediambientals del port. Si el fet de baixada d'activitat, i per tant entenc que el que vol dir el Jordi quan ens pregunta és que hi haurà una davallada dels ingressos, si aquest fet afectarà en els projectes mediambientals que té endegats al Port de Barcelona. Molt bé, doncs no sé si, Jordi, vols que contesti jo? Sí, tant. A veure, en el cas del port, evidentment, l'impacte de davallada del tràfic es tradueix en un impacte i una davallada dels ingressos, això és evident, però en aquest moment el Port de Barcelona, per l'any 2020, pot garantir totes les inversions que tenia previstes. Per tant, nosaltres, amb la estratègia i priorització que donem a totes les inversions mediambientals, no considerem que quedin afectades per la baixada d'ingressos a causa de la pandèmia del Covid. En cap cas. El que sí, evidentment, és que fem una revisió de les inversions que teníem previstes per prioritzar aquelles que considerem més adequades. I nosaltres tenim molt clar que les inversions en matèria mediambiental són inversions de futur i no les podem retrasar. Per tant, el nostre compromís en aquest sentit és ferm. No variarem les inversions mediambientals que tenim previstes. Molt bé, i potser la darrera per l'hora en què estem i per mantenir la puntualitat que havíem promès al principi, per al senyor Vila, en aquest cas, quan vostè ha explicat, aquest és l'Eduard, que ens pregunta que vostè ha explicat que s'està treballant en temes de gas natural liquat en diferents projectes i el que planteja també, ha parlat d'electrificació, de totes aquestes iniciatives per intentar mitigar l'efecte del port sobre el medi ambient. I el que diu és que si aquestes iniciatives estan acotades en el temps, tenen límit o compten amb la complicitat de les navilieres, els operadors logístics i els carregadors. Si noten que aquestes altres empreses també estan en aquest camí i, per tant, al final el conjunt l'impacte serà més resolutiu si compten amb aquesta complicitat. Sí. Totes aquestes actuacions compten amb la complicitat forçosament, és a dir, el poder que té el port per imposar és relativament limitat. A la força hem de comptar amb tots els actors per fer possible aquest canvi. Són canvis de tendència, són canvis de molta profunditat i, per tant, necessitem la complicitat o el treball conjunt de totes les parts, sens dubte. Sens dubte. Bé, doncs falten segons per les 9, com si fos una ràdio. Jo crec que abans de cloure, si la presidenta vol resumir o ens vol adreçar unes últimes paraules, i clouríem
Molt bé, gràcies, Carles. Jo sí que voldria destacar dos eixos, o dues idees força. Crec que tot aquest procés no el podem fer sols. L'hem de fer, com deia ara, amb una aliança entre les diferents administracions, amb una aliança del sector empresarial, amb una aliança amb el sector industrial i amb el sector de recerca i innovació. Fixem-nos el Laurent que ens ha plantejat projectes interessantíssims que estan a sobre la taula i que no tinc cap mena de dubte que algun dels que ha estat plantejant veurà la llum en els propers anys en el Port de Barcelona. El tema dels residus, importantíssim. És un tema que tenim moltes opcions per poder desenvolupar un projecte interessant de valorització d'aquest residu, ja sigui perquè som un port que tenim residu orgànic, ja sigui perquè tenim aquest altre tipus de residu més industrial, però efectivament aquesta és un ninxo d'oportunitat que de la mà, amb un bon acompanyament de qui fa recerca, podem plantejar a empreses que en aquest moment ja són operadores del port, amb les quals conjuntament podem aixecar un projecte que sigui interessant i que va precisament en la línia del Green Deal. O, per exemple, en aquesta línia, que seria tota la línia de l'economia circular, pels residus, però l'economia circular, un projecte que ja té lloc en el port, és el dels residus de la construcció. Totes les obres de dics, de molls que du a terme el Port de Barcelona ja es fan conjuntament amb l'Agència de Residus i conjuntament amb tot el que serien els residus de la construcció i les empreses de la construcció que s'han agrupat per reciclar tot aquest residu de la construcció i això ja és una realitat que s'està produint. Per tant, jo diria que tenim molts reptes, però estem en el camí d'anar consolidant pas a pas i hem de mirar endavant sense cap mena de dubte i fixar-nos objectius ambiciosos. Quan nosaltres hem assolit un nivell de sanejament important de les aigües del port, hem de ser ambiciosos a continuar exigint que tant vaixells, i per tant que arriben al port, com a tots els molls, puguin continuar garantint aquest nivell d'aigües sanejades. I això vol dir fixar-nos objectius ambiciosos i penso que aquí tenim camí per anar endavant. Jo vull recordar que el Port de Barcelona en un dia com avui vol mantenir i, per tant, continuar amb aquest compromís amb el medi ambient. Aquest compromís és un compromís ferm i, com deia jo, amb objectius concrets i tenim alineada tota l'organització i també volem, a través de la nostra acció, alinear tota la comunitat portuària perquè ens acompanyi en aquest camí. Per tant, moltes gràcies per haver-nos pogut acompanyar. Gràcies a l'EITAT. Comptem molt amb la vostra expertesa i el vostre coneixement. Gràcies, Laurent. També vull agrair a totes les persones que ens han volgut acompanyar i, Carles, a tu i a tot el teu equip per fer possible aquest primer webinar del Port de Barcelona. Gràcies a tots. Gràcies, presidenta. Només per concloure i perquè han entrat més preguntes de les que hem pogut traslladar, que tothom sàpiga que totes les preguntes seran respostes via correu electrònic. Però creiem que havíem de ser puntuals, havíem anunciat un webinar d'una hora i bé, són les 10 i gairebé 5 minuts. Gràcies a tots per haver-vos connectat i per haver mostrat aquest interès en participar en aquest webinar. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Adiós.